Càmera. Gravant, molt bé. Com? Acció. Hola, bon dia. Em dic Carmen i porto una foto dels anys 50, finals dels 50, del Col·legi de les Hermanes Dominiques. Jo estic a la foto i ma germana gran, que té 6 anys més que jo, està aquí a dalt i jo soc més petitona, estic a baix. Això es tracta d'un dia de la processió de Corpus que ens donaven les mantellines aquestes blanques que portem. Les hermanes les guardaven tot l'any. Tenien una capsa a les golfes i el dia del Corpus anàvem a l'escola a buscar-les amb el nom. I que les repartien i cadascú tenia la seva. I feien la processió, fèiem el dia de Corpus i després les tornàvem a l'escola. Eren com de l'escola, eren nostres, les havien pagat les mares o els pares, però després les guardaven elles. I bueno, tracta d'això, el que era l'època. Molt bé. Stop.